es relacionaven significativament amb la malaltia. La concordància entre ells va ser molt pobra, que anava del 74 al 84% amb uns índexs CAPES molt baixos i donant la impressió de que la millor concordància estaria entre els criteris de l'AP i del Fatty Liver Index. I la relació que hi havia en quant a fer el diagnòstic de la malaltia va ser significativa, amb uns valors de risc que anaven del 3,42 al 0,6. Què vol dir això? Vol dir que, per exemple, en el cas del Fatty Liver Index, un valor per sota de 30 pràcticament exclou la malaltia, un valor per sobre de 60 ens donaria el diagnòstic de la malaltia. Igual passaria amb els altres dos índexs. El problema està amb els que estan en la zona intermitja, que aquests són els que haurien de fer altres tipus de proves per confirmar si tenen o no la malaltia. De manera que també podem concloure aquí que aliments anar marcadors indirectes de fibrosis amb la malaltia, que el fatty liver, el HAIR i el LAP eren força prevalents i que es van mostrar com a variables independents associades a la malaltia, i també per últim la falta de concordància entre ells també fa que trobem diferents prevalences i que també seria bo que trobéssim uns criteris que fossin comuns a la immensa majoria de la gent. Jo els dic que no sé si tindria temps o no, però una de les coses que hem fet, perquè aquest és un estudi, el de l'adequació i qualitat de les ecografies abdominals, que anava lligat una miqueta amb el de l'esteatosis, i això va vindre a cuento perquè els radiòlegs, que quan nosaltres vam fer el primer estudi de prevalència, ens deien que es demanaven moltes ecografies i que moltes d'elles eren sense massa criteri. I vam voler fer un anàlisi pilot i vam veure que no els hi faltava raó, de manera que ens vam proposar, no sé si tinc temps, una mica avaluar l'adequació de les ecografies abdominals de les ecografies que estaven demanades pels professionals de la primària, i nosaltres en estudiem tres fases. La primera fase, que va ser fer un estudi retrospectiu mirant 1.067 ecografies per veure quins eren els motius que les persones havien anat al metge, els motius pels quals el metge demanava l'ecografia, el resultat de l'ecografia i, una cosa molt important, la manera com els metges sol·licitaven aquesta ecografia. Després fem la guia de recomanacions i, per últim, es fa la difusió d'aquesta guia i veure l'impacte que ha tingut la difusió de la mateixa. Jo només molt ràpidament, els resultats que nosaltres vam trobar de l'anàlisi retrospectiu de 1.067 ecografies, fixin-se que pràcticament la normalitat de les ecografies que es varen demanar, el resultat va ser normal, i un 27,2% presentaven esteatosis hepàtica. Les altres troballes ja amb uns percentatges molt inferiors. I una cosa molt important també és el tema de la qualitat de les sol·licituds. Pràcticament la tercera part de les sol·licituds que quan es demanen ecografies són o bé força dolentes, regulars o molt dolentes. I encara que sembli impossible, hi ha gent que demana sense posar cap mena d'informació clínica. Les conclusions que vàrem arribar aquí és que es demanaven forces ecografies, que el temps d'espera per demanar res era força bo, tinguent en compte que la immensa majoria es demanaven de forma ordinària, era menys d'un mes, els motius principals eren alteracions a les proves de funció hepàtica, el dolor abdominal i les molestes abdominals inespecífiques, i les altres dues els que els acabo de comentar. Un cop acabat això, vàrem fer nosaltres la guia de recomanacions mitjançant la tècnica del grup nominal, en el qual vam reunir especialistes de digestiu, radiodiagnòstic i de metges de família, per tal de fer una guia de recomanacions que ja la tenim feta, que ara nosaltres n'hem de fer la difusió, i les preguntes que nosaltres, els motius, o sigui, la guia explica motius per demanar una ecografia abdominals, motius per no demanar-la, quan s'ha de realitzar i en quina periodicitat, i per últim la informació mínima que té que constar en una ecografia. Ja per acabar, quines coses futuribles tenim amb el tema del fetge gras, de l'esteatosis, ja acabo. En primer lloc, una cosa, els que aquest any ens hem presentat i ens han acceptat com a grup vinculat en el Centre Biomèdic d'Investigació en Red de les Malalties Hepàtiques i Digestives, el que s'anomena el CIBER de l'Institut de Salut Carlos III. Van estar molt interessats quan vam presentar la proposta, perquè és l'únic grup en primària que ha tingut accés a poder entrar allà dintre, i per tant jo pensem que això ens ajudarà molt, perquè estarem amb gent molt potent dintre de l'especialitat. I amb dues diapositives i acabo, coses que volem fer. Mireu, tenim nosaltres una seroteca de tots aquests casos que nosaltres hem estudiat, per tant volem fer un estudi sobre biomarcadors amb l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, i de fet ja hem tingut contactes amb un parell de grups del CIBER per veure com ho podem fer. Insistirem amb els estudis que farem poblacionals sobre el tema de l'alcohol i el consum moderat d'alcohol i la malaltia. Ens faria gràcia fer estudis amb el fibroscan. El fibroscan és un aparat molt senzill d'utilitzar, que determina la resistència, la fibrosi hepàtica, està validat sobretot en malalts amb hepatopatia crònica per virus T, cada vegada s'està utilitzant per altres patologies.
El problema és el finançament d'aquest aparat, que és molt car i, per tant, doncs, de moment no podem fer-ho, però nosaltres voldríem seguir la cua dels nostres malalts mitjançant el FibroScan, poder diagnosticar nous malalts amb esteatosis mitjançant el d'això i mitjançant aquesta tècnica, i ens estem plantejant de demanar un ajut de validació entre el FibroScan, l'ecografia abdominal i algun dels marcadors que nosaltres hem estudiat. Ja per últim, una altra de les coses, una cosa molt novedosa i una cosa que nosaltres ens estem plantejant, és la relació que hi ha entre el fetge gras, l'esteatosi hepàtica no alcohòlica i el risc cardiovascular. Cada vegada, a veure, ningú dubta avui en dia que l'esteatosi hepàtica no alcohòlica és el component hepàtic del síndrome metabòlic, i molts autors ja diuen que la seva presència és el que proporciona, és el que poder estimularia a que hi haguessin alteracions de tipus cardiovascular. En el darrer any, en revistes importants de la nostra especialitat, especialment en el Hepatology, han sortit alguns articles en aquest sentit, i fa 3 setmanes va sortir aquest article per part del Christopher Day, que és un pope d'aquesta malaltia, doncs, on feia una sèrie de reflexions en aquest respecte, i nosaltres ens volem plantejar que ara, al fi l'any que ve, fer un estudi de base poblacional amb una mostra àmplia per veure, doncs, què passa en aquest sentit. Ja per acabar, aquesta sí que és l'última. Aquest és el centre... Sí, aquest és el centre Mataró on nosaltres treballem, i aquestes són les persones que formen part del grup de recerca en malalties hepàtiques. I moltes gràcies per la seva atenció.